mana. Dic, t'agrada més lo dolç o lo salat? Lo dolç. Salat. M'agrada el dolç. Jo sóc llaminer, que es diu, sí. Sóc molt llaminer. Jo em venc per xocolata. Més aviat dolç, m'agrada. Salat. Salat? De salat, sempre. Més aviat dolç. Dolç. Si hagués de triar, salat. Salat. Dolç i salat. Massa dolç no m'agrada i massa salat tampoc, un terme mig. Home, botifarra dolça.